aquesta exposició, el Maquis al còmic, vinyetes resistents, que fem a la Biblioteca de la Facultat de Belles Arts, va sorgir per un interès personal en reflectir una part de la història que sol estar un poc amagada, però com que estem en la Facultat de Belles Arts, volíem vincular-ho a la imatge gràfica. Realment, de material sobre el maquis en el còmic n'hi ha poquíssim, poquíssim a l'estat espanyol. Passa un poc igual que amb la història, no? El maquis és producte de la derrota de la Guerra Civil pel feixisme. Aleshores, no té després un reflexe en la vessant gràfica. Parlem en els panells del còmic bèl·lic, dels antecedents de la lluita de guerrillera, que seria en la Guerra Civil, i la contemporaneïtat amb la postguerra, i després d'altres resistències a altres països de manera simultània, sobretot a França i a Itàlia, i uns complementaris que serien les resistències actuals, la il·lustració i el maquis, i el maquis i la ficció. Destacaria, per exemple, la de Marc Vila i Rodrigo Vescovi sobre Quico Sabater, un guerriller anarquista, o destacaria la d'Anna Peñas, que va ser estudiant de la Facultat de Belles Arts, les seves il·lustracions sobre Longinos Lozano, un guerriller d'una aldea requena que forma part de l'Agla.